En nom del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, només dues paraules per donar a tots vostès la benvinguda, però sobretot també per donar la benvinguda al professor Charles Taylor, que ens farà una conferència sobre democràcia i diversitat religiosa. Pel Centre de Cultura Contemporània és una satisfacció, és un orgull i és una manera de complir la seva funció en aquesta ciutat, en aquesta societat, presentar una de les veus més reconegudes, més interessants i més vives del nostre temps entorn de qüestions que formen part de l'agenda del nostre centre, perquè formen part de l'agenda de la contemporaneïtat i formen part de l'agenda social de la nostra societat, de la nostra ciutat, del nostre món. Com vostès saben, el professor Taylor acaba de publicar i coincideix la conferència amb la publicació per part de Gedissa de l'Era Secular, el primer tom, el primer volum del que continuarà com un estudi del nostre temps des d'aquesta òptica, i per algú que suposo que bona part dels presents, però no tots, vaig sense ulleres i no ho puc veure, però suposo que sí, molta part dels presents hem portat a la butxaca una moneda on posava Caudillo d'Espanya per la gràcia de Dios. I, per tant, aquesta presentació, aquesta evocació, aquesta defensa o aquesta crítica d'una era secular ens parla no només de la nostra biografia, sinó també del centre, potser, del nostre debat sobre la modernitat, el debat sobre la diferència, potser, entre delicte i pecat, entre llei civil i llei religiosa, entre Església i Estat. Per tant, simplement agrair a tots vostès la seva presència, agrair d'una manera especial a l'Oficina del Quebec a Barcelona per la seva col·laboració i la seva ajuda a dur a terme aquest acte, agrair a Gedissa també la publicació del llibre i la seva presència avui aquí, explicar-los, res, en dos segons, com funcionarà l'acte, no cap cosa estranya, em farà la presentació Neus, segur que ho dic malament, Neus Torbisco farà la presentació del professor Taylor, després hi haurà la intervenció del professor Taylor en anglès i després hi haurà un torn obert d'intervencions i de preguntes per a tots vostès. Repetir l'agraïment a tots vostès per la seva presència, per la seva ajuda a complir la funció que aquest centre vol complir, però sobretot la benvinguda i l'agraïment al professor Taylor, que sap que aquí és una persona no només escoltada, sinó també és una persona estimada. Per tant, endavant. Bé, bona tarda a tothom i gràcies per la seva assistència. Jo, gràcies a la generosa invitació dels responsables d'aquest cicle de conferències, doncs tinc el plaer i l'honor de presentar-los a un ponent veritablement excepcional, com ja ha destacat el director d'aquest centre, sens dubte una de les grans figures del pensament filosòfic i polític contemporani, el professor Charles Taylor. La conferència, com també s'acaba de dir, doncs coincideix amb la traducció al castellà del segon tom de la seva darrera obra, The Secular Age, que s'ha traduït en aquest cas literalment, no com moltes vegades fem en aquest país, i es titula L'era secular. Crec que puc dir de manera genuïna en aquest cas que el professor Taylor no necessita presentació, i precisament per aquesta raó resulta molt difícil presentar-lo. Sense caure en la temptació d'esmentar tot un seguit de posicions acadèmiques, premis, distincions, contribucions filosòfiques fonamentals pel pensament contemporani i que estic segura que molts de vostès coneixen i que han contribuït, jo crec, en conjunt a una molt millor comprensió del món social, polític i també espiritual contemporani, sobretot en aquesta última dimensió pel que fa referència a la seva darrera i monumental obra. No? I bé, doncs aquesta és la raó, diguéssim, de ser de tota aquesta obra en conjunt, que ha estat objecte de múltiples reconeixements i premis, dels quals jo voldria destacar per la seva rellevància als premis Kyoto i Templeton.
El professor Taylor, com també molts sabran, doncs va estar format a la Universitat d'Oxford, on va realitzar estudis de filosofia, política i economia, inicialment com a Rhodes Scholar al Balliol College, i va obtenir el seu doctorat a meitats dels anys 50, si no m'equivoco, on va treballar sota la supervisió d'Isaiah Berlin i Elizabeth Anscombe. Més tard, va ser Chicheley Professor de Teoria Social i Política, que és la mateixa posició que havia ocupat el propi Berlin, i va esdevenir durant molts anys Fellow de All Souls. Tanmateix, durant molts anys, tant abans com durant la seva estada a Oxford, el professor Taylor va estar vinculat a la Universitat de McGill, a Montreal, que és la ciutat on ell va néixer i on actualment continua vinculat com a catedràtic emèrit de filosofia. Crec que aquesta pluralitat de vincles geogràfics, culturals, significatius, d'experiències de vida als dos cantons de l'Atlàntic, segurament han contribuït moltíssim a l'eclecticisme, la profunditat d'anàlisi i l'originalitat de la seva obra, que constantment defuig del dogmatisme i qüestionant les categories establertes en múltiples dimensions del seu pensament i les ortodoxies predominants també en molts àmbits, i tendeix a bastir ponts que crec que són molt importants entre corrents que sovint estan enfrontats i que sovint no sabem com conciliar, com ara la fe i la raó, el liberalisme i el comunitarisme, l'individualisme i el col·lectivisme. També en la seva darrera obra crec que contribueix de manera crucial a construir narratives alternatives al model ortodox predominant del que és el secularisme, del que implica el secularisme, no ja com a model social, sinó també com a model polític, per fer front a molts dels problemes i dels dilemes al que ens enfrontem les societats democràtiques contemporànies. Personalment, jo recordo a finals dels 90 del segle passat la lectura de la seva obra The Sources of the Self, On the Making of the Modern Identity, durant un hivern gèlid, haig de dir, que vaig passar a la Universitat d'Ottawa. Jo recordo aquesta obra com un descobriment, no ja de tot aquest món, sinó fins i tot, com crec que ha passat amb moltes persones amb les que hem fet seminaris, etc., sobre la seva obra, sinó com un descobriment de les fonts dels propis dilemes personals. En aquest sentit, la seva obra crec que ajuda a comprendre el món i moltes vegades suposa un descobriment sobre qui és un mateix. En aquest sentit, això és el que diria que a mi m'ha captivat més de tots els seus assajos, de tota la seva obra, no? Aquesta dimensió que ja no és externa, sinó que representa en gran mesura i dona sentit a molts dels dilemes que personalment un té sobre ell mateix, la seva cultura, la comunitat a la que pertany, i fa que s'entengui d'alguna manera que el que ens passa no és únic, d'alguna manera, que l'autenticitat que ell esmenta com a crucial en la formació de la identitat moderna, en el jo modern, tampoc és única en aquest sentit, sinó que és un procés transformador que ens afecta especialment en la transformació de les societats cap a la modernitat. De la mateixa manera, segueixo recomanant curs rere curs als meus estudiants la lectura d'un dels seus assajos més representatius i més influents, el multiculturalisme i la política del reconeixement. Charles Taylor és reconegut a escala internacional per les seves reflexions sobre la naturalesa de l'estat modern i els reptes que la diversitat cultural planteja a l'hora d'articular polítiques que acomodin i integrin de manera diferent del pur assimilacionisme que constitueix el model liberal d'alguna manera estàndard, i que són qüestions que l'autor ha defensat des d'una perspectiva comunitarista. Com jo mateixa, quan escrivia la meva tesi doctoral, molts d'aquests estudiants troben en la lectura d'aquest assaig i d'altres assajos una eina crucial per comprendre el fenomen rellevant de l'actualitat de les lluites identitàries i pel reconeixement de nombrosos grups minoritaris exclosos per la dialèctica hegemònica del liberalisme. Les seves idees sobre el multiculturalisme han tingut una enorme influència en aquest temps on molts països s'enfronten a la qüestió de com integrar les seves pròpies minories culturals i ètniques. El professor Taylor no només ha defensat la perfecta legitimitat del que ell anomena el mosaic identitari
i la possibilitat de conciliar nacionalisme i multiculturalisme des de la seva càtedra. També ho ha fet passant al primer pla de l'acció política al seu país, on va concórrer diverses eleccions parlamentàries i assessorant recentment el govern de Quebec, per encàrrec del qual va realitzar, juntament amb Gérard Bouchard, l'influent informe Bouchard-Taylor, que estableix les bases del que ells denominen una acomodació raonable de les minories culturals al Quebec i que ha estat intensament analitzat i difós també al nostre país i més enllà. La comissió Bouchard-Taylor no és només un document polític, sinó que és un document on el professor Taylor, juntament amb el seu col·lega, han intentat integrar des del punt de vista pràctic el que significa la filosofia tan abstracta que ell defensa. I crec que això mereix un elogi especial. No sempre els grans filòsofs baixen a l'arena política. Pel que fa a la seva darrera i igualment ambiciosa obra, de la que no parlaré perquè d'aquesta és l'objecte d'aquesta conferència, que es titula Democràcia i diversitat religiosa, una vegada més, com he dit, qüestiona la narrativa predominant sobre el secularisme i en construeix una visió alternativa. L'obra il·lumina un tret que ha esdevingut central a les nostres societats occidentals, que han passat a contemplar la fe i la creença en Déu no com una cosa donada, sinó com una elecció, com una elecció més que defineix i configura la pròpia identitat i, per tant, com un tret electiu que forma part de l'autonomia individual. La qüestió, llavors, que es planteja és com les democràcies haurien de tractar el fet religiós, com un fet que està en l'origen de la diversitat, també cultural i sovint ideològica, hauria d'estar present des del punt de vista públic. Aquest dilema ha esdevingut, diria jo, especialment urgent en el nostre context europeu, poc acostumat a preguntar-se com acomodar la diferència i on a la pràctica les polítiques assimilacionistes són prevalents. De fet, el que voldré parlar és una qüestió sense més preàmbuls, que la filosofia i la política convergeixen. Estic segura que i que són temes candents dels temps en els que ens vivim. I que cal admetre, gràcies, quan parlem d'això, que quina és l'experiència que més ens ha marcat. I per a mi, sens dubte, ha estat l'experiència al Quebec, però també l'experiència a França. I don't know how many questions I'll end up answering, but I'll offer some suggestions. I parlem anyway, en francès. Parlem de laïcitat, no parlem de secularisme, sinó de laïcitat. I també hi ha aquesta referència a la laïcité francesa, que segons a quina banda estem, mires una banda d'una manera o una altra. Però és una cosa, com dic, és molt propera a la meva experiència, aquesta experiència en aquests dos països. I crec que val la pena aclarir algunes de les qüestions aquí, amb una primera indicació, i és que hi ha dues definicions fonamentals i diferents del que és el laïcisme. El laïcisme és un tipus de règim, de dret, que es vol crear en un determinat país per fer determinades coses. Doncs bé, segons una interpretació, el principal aspecte de la laïcitat o del laïcisme és que la religió es mantingui on li correspon, apartar-lo d'altres àmbits de la vida i que no amenaci d'altres valors, etc. És a dir, centrant-se en el control de la religió. Aquesta seria la idea bàsica d'aquest laïcisme. Però llavors hi ha un altre aspecte que en aquest laïcisme que és diferent i que no es preocupa tant de la religió, on el fenomen que vol tractar aquí és la diversitat. La diversitat en diverses consideracions, algunes consideracions religioses, algunes altres no, algunes antireligioses, algunes espirituals, algunes altres no. Però el fet que en una societat occidental moderna hi existeixin tantes postures diferents que defenen els ciutadans, i aquest tipus de laïcisme es planteja la pregunta sobre com podem conviure
amb aquestes diferències tan grans, amb una equitat I amb el major grau possible de convivència, de bona relació amb els altres. No n'hi ha prou amb tenir equitat, evidentment que això és bàsic, és essencial, però sí també amb una certa harmonia, amb una certa convivència. Són, doncs, dues qüestions, dos plantejaments ben diferents. Si ens fixem en com això ha anat evolucionant en el pensament occidental, cal pensar en les dues grans revolucions, l'americana I la francesa, I com aquestes es van iniciar en aquestes definicions diferents l'un de l'altre. El cas dels Estats Units, per exemple, el problema que volien resoldre llavors era el problema del pluralisme, com conviure amb el pluralisme, amb estats diferents, on hi havia unes religions establertes, però que no eren les mateixes, de tal manera que quan van crear el govern federal, amb la primera esmena es deia no hi haurà una església a nivell del govern federal. I alhora es garantia el lliure exercici de la religió. És a dir, que clarament estaven pensant en aquest segon tipus de laïcitat. Com conviure amb aquesta diferència. Pel cas de la Revolució Francesa I totes les batalles posteriors de la República Francesa, evidentment estaven pensant en el control d'una església que llavors era molt potent, molt poderosa I que tenia una voluntat I uns objectius hegemònics I que volia tenir una postura de control sobre la societat. De tal manera que, òbviament, com van considerar llavors la laïcité, el laïcisme llavors, era des d'aquesta perspectiva del control de la religió. Parlaré d'aquests dos, del control de la religió I d'aquesta laïcitat entesa com a preservar la diversitat. Ara bé, en la història posterior, la cosa s'ha anat complicant a un costat I a l'altre. A partir de 1905, amb la llei que marca la separació entre Església I Estat a França, hi havia tot un grup de gent llavors que eren molt antireligiosos, que no volien contra. Però Jean Jaurès, per exemple, el gran líder que pensava que no, que el que es tractava era la llibertat de consciència. I Jaurès, de fet, ja pensava en aquesta vocació més de diversitat. Per tant, aquesta llei va donar a l'esquerra una mica un doble llegat a França. En el cas dels Estats Units, no es podien quedar simplement amb aquesta diversitat existent que tenien, perquè els grups davant dels quals eren neutrals eren cristians, o protestants, I des de llavors s'ha anat diversificant encara més la religió als Estats Units. A mesura, doncs, que van anar incorporant o acceptant diversos tipus de postures, havien de canviar com entenien el seu règim I va haver una reticències per part dels cristians més conservadors. Per tant, van tenir també la seva lluita on s'orientaven més amb la religió, que si s'havien de centrar únicament en el protestantisme o no. És a dir, que cadascun dels dos països han estat combatent una mica aquest laïcisme I a vegades combinant-se de maneres diferents. El discurs que miraré de defendre aquí és que en les societats actuals modernes, als dos costats de l'Atlàntic, tal com estan, ja no té sentit pensar en el model de control religiós, perquè amb la diversitat amb la que vivim avui dia cal que pensem en el model més d'aquesta diversitat. Ara bé, el que és interessant és que aquesta idea no és una cosa que sigui fàcil d'incorporar. Nosaltres hem tingut les nostres lluites al Quebec I també a França, en el que aquest tema que estic mirant d'explicar hi ha hagut molta gent que s'hi ha enfrontat. I fins ara, encara ara, aquesta visió que miro de defendre aquí
ha tingut èxit al Quebec i parlem de la laïcité obert, d'un laïcisme obert. Però a França, malauradament, em sembla que ha anat cap a l'altra banda. Per tant, és un debat viu i no estic aquí fent una anàlisi, sinó una súplica, una demanda, per tal de considerar el laïcisme en aquesta visió més centrada en la diversitat. Fins a quin punt és important aquesta resistència? Miraré de centrar-m'hi perquè crec que és una part significativa si volem entendre què està passant. Doncs bé, en part és perquè la formulació que buscava el control religiós sembla oferir una comprensió més clara de quins són els objectius del laïcisme. Si ens fixem en l'altre, és a dir, allà on l'objectiu és garantir la convivència, amb equitat, llavors la cosa es complica, perquè cal desglossar-ho en diversos principis. En podria comentar molts, però em sembla que n'hi ha dos que són clars. En primer lloc, és clar que per tenir aquest tipus de convivència i de garantir la justícia, l'Estat i les institucions públiques no s'ha d'identificar amb cap grup, ni amb cap visió religiosa, i, per exemple, si és cert que la República Jacobina es va identificar amb l'anticristianisme a França, doncs no s'hauria de tenir tampoc aquesta mena d'identificació. Això és el que anomeno la neutralitat de l'Estat. Alhora, també hi ha un altre objectiu important aquí, que és, es podria resumir molt ràpidament, amb la llibertat de consciència. Quan tenim dos principis, sempre poden aparèixer casos concrets on pot sorgir un conflicte, un dilema, on cal resoldre aquest dilema. Per exemple, si una cosa que s'està parlant a França i al Quebec, però també a Europa, aquesta qüestió dels símbols religiosos, de qui són, per exemple, les dones que porten el mocador al cap, doncs, en el cas de França, per exemple, més o menys han demanat que, o han dit que això és una violació de la neutralitat. Diuen que això en els espais de la República no correspon. És a dir, que en aquest sentit cal eliminar la llibertat de consciència, és a dir, d'experimentar la teva vida religiosa, dient que no pots portar el mocador aquí, i en contra del que podien veure una visió de la neutralitat. En alguns länders alemanys van dir no, no hi ha problema amb que les nenes a l'escola portin el mocador, però sí que hi ha un problema si el mestre o la mestra portés un d'aquest mocador. Doncs, esclar, quan entrem en detalls podeu veure que apareixen aquestes qüestions que cal veure com s'encaixen alguns principis i a quin es dona prioritat sobre l'altre. Sincerament, jo crec que els dos estan malament, però bé, jo per mi la línia estaria en un altre lloc. Però podeu veure que ja en aquest tipus de plantejament cal pensar, mira, hi ha dilemes, això no encaixa amb això, hem de veure, buscar una solució, i això és una cosa que aquells que creien en el laïcisme anterior pot semblar problemàtic, que hauria de ser una cosa ben senzilla, que es tractaria de situar la religió on li correspon i que es consideren ells com els que poden resoldre aquest problema. Per tant, és un dels motius pels quals la gent sovint es veu atreta davant d'aquesta vocació del laïcisme que controla la religió perquè és més senzilla. Però si anem més enllà encara i busquem encara les fonts més profundes del que és el que atrau a la gent aquesta vocació de control religiós, fixem-nos en la retòrica que s'utilitza a França i al Quebec. Es pot veure que hi ha una crida a aquest tipus de laïcisme perquè una mica és el que es troba a les bases fundacionals, que els grans experts en el laïcisme francès
I, per exemple, nosaltres ho vam consultar també en el nostre informe, diuen que no, que era una cosa més complexa, que no era tan senzill, que era una llei complexa que incorporava elements de les dues bandes. Però per a molta gent, a França, aquests actes fundacionals d'aquest laïcisme, de control religiós, eren el que ja s'hi trobava. Per tant, per ells, és una cosa que els hi toca de prop, els fonaments. I a la democràcia moderna també apareix això, no? Parla dels pares fundadors i que sí, els documents originals i fundadors, sense realment pensar el que cal en la situació actual. Això és un argument identitari, per així dir-ho, perquè hi ha la sensació de que la identitat, la nostra identitat o la identitat de les persones conflueix al voltant d'una sèrie de fonaments bàsics i un d'ells és aquest laïcisme de control religiós. Per tant, veiem que hi ha un conjunt de motivacions molt potent que es troben darrere d'aquest rebuig a un laïcisme més orientat a la diversitat. I seria una mica com si s'estés traint les tradicions de la República Francesa. I és una retòrica que apareix. Per exemple, es diu «Je suis républicain», no? I és aquí per això que la gent es mostra tan ferma en aquest sentit. Però per què aquesta crida identitària té lloc tan sovint? Doncs perquè jo crec que parla d'un fet molt important, molt fonamental de la democràcia. Les democràcies, a diferència dels governs autoritaris, les democràcies requereixen d'un sentit molt ferm de vinculació comuna al voltant d'uns principis i d'una història. Perquè per tenir una democràcia et calen persones que tinguin un sentit de pertinença ben fort i que els motivi a una certa solidaritat. Per exemple, si algú necessita, algú altre ho pot donar, a partir d'aquest sentit, que tots ens hem d'ajudar, també requereix d'un sentit de complir les obligacions, per exemple, ja no només de pagar els impostos, que a vegades això costa, potser alguns llocs més que d'altres, però també a vegades, per exemple, servir a l'exèrcit o anar a votar. Per tant, cal un sentit fort d'una identitat comuna que normalment ajuda a unir principis bàsics com ara democràcia i drets humans amb una identitat ètnica o històrica. Per exemple, hi ha democràcies a Europa, però la democràcia francesa està molt relacionada amb la història francesa, de l'altra amb certa problemàtica, a vegades també aquí a Espanya o a Catalunya hi pot haver una certa relació. Hi ha aquestes connexions, doncs, històriques, i són un aspecte bàsic de la nostra identitat. I és una necessitat, com dic, per una democràcia, però també hi ha un perill, és el taló d'Aquil·les. I és que aquest sentit tan fort d'identitat té el perill que és molt senzill, amb aquest sentit, com dic, que acabi decantant-se cap a una direcció on determinats ciutadans se'ls assenyala com que no estessin complint amb aquesta identitat. És a dir, que se'ls considera de tal manera que se'ls pot quedar exclosos i siguin tractats com a ciutadans de segona. És ben clar quan la identitat està vinculada a determinat grup ètnic. Llavors, aquells que no pertanyen a aquest grup ètnic, doncs, es plantegen si són realment ciutadans. Però també té lloc quan a la gent, segons les idees que la gent té d'aquestes persones, quan es considera que aquesta gent no està d'acord amb els principis bàsics de la nostra societat. Per tant, ja sigui d'una manera o de l'altra, aquest tipus d'identitat forta es pot convertir en quelcom nociu. Hauria de ser una cosa que ens uneix, però que en realitat acaba sent una manera d'excloure alguns. I això és el que veiem que passa, i és el que veiem que passa, sobretot,
in the modern world. Cada cop més en el món actual, perquè la població cada cop és més diversa i cada cop més ràpid. I això, en part, és arran de la migració. Si tenim un món on molta gent migra d'un país a un altre, arribaran a un país on aquell tipus de persona no existia abans. Però també cal que no perdem de vista el fet que aquest tipus de diversitat també es cultiva a casa i que el que, per exemple, eliminar identitats en el passat, com per exemple amb els homosexuals, que es quedaven reduïts en un determinat lloc, no se'ls donaven determinats drets o se'ls amenaçava amb portar-los a presó o el que fos, i durant molt de temps ningú no hi va fer res, doncs amb l'època de l'autenticitat fa que aquestes demandes surtin a la llum. El moviment feminista és un altre exemple, és un exemple enorme d'aquest tipus de canvi, on marquen uns objectius per a totes les dones que llavors se sentien frustrades, i aquí, sense migració, sinó que des de la pròpia societat apareix aquesta demanda per resoldre aquestes qüestions. La diversitat, doncs, prové no només de la migració, sinó de moltes altres qüestions. Però bé, fixem-nos en la diversitat que ve generada per la migració. El problema és que, i aquí parlo des de l'experiència de l'altre hemisferi, on gran part de les societats del meu hemisferi, no només el Canadà o els Estats Units, sinó també Argentina, Xile, Brasil, etc., tenim més d'un segle, fins i tot dos segles, d'immigració. És a dir, que és una cosa amb la que ens trobem a diari. I, francament, és comprensible que la primera reacció que té la població homogènia davant de l'arribada de gent nova és una certa incomoditat cultural. Fixem-nos, per exemple, en la història dels Estats Units. Són excepcionals, potser, i tothom ho coneix molt bé. Però tenim uns Estats Units força diversos que surten del segle XVIII, però la gent més o menys era protestant. Llavors van arribar els catòlics irlandesos arran de la gran fam al segle XIX i la gent hi va reaccionar. Qui és aquesta gent que no entén la nostra manera de fer? Per tant, hi va haver una certa voluntat d'excloure'ls. I això et dona esperança, perquè ara ningú pensaria en fer aquesta mena de discriminació. Per tant, hi ha una manera de superar això. Però jo crec que seria massa esperar que la reacció inicial no sigui aquesta. Qui és aquesta gent? Ens canviaran? Podem seguir com sempre? Això és perfectament comprensible. La diferència, en realitat, depèn de la saviesa, de la intel·ligència d'aquells que manen, dels líders, no només polítics, sinó religiosos, etc., que els diguin a la gent, tranquils, podem aconseguir certa integració, no hem de fer res que acabi enverinant les relacions de manera irreversible. Doncs això està passant en molts països, inclòs el nostre país, que té una llarga experiència d'immigració. I en el cas, per exemple, de religions no conegudes, perquè teníem al Quebec catòlics, protestants i jueus, i tothom ho coneixia, però ara tenim sikhs, hindús, musulmans. Hi ha una reacció inicial de dir què està passant, ens canviaran. I un cop més hi ha una reacció sana i una que no ho és. La que no és sana acostuma a racionalitzar aquest malestar i no ho pot racionalitzar dient això o això, sinó dient que aquestes persones tenen una cultura diferent a la nostra i no ens agrada. I no... I aquestes persones pensen que estan en contra nostra. I quan parlem de laïcisme, que és el principi de les nostres democràcies, si els podem rebutjar
en aquesta base sembla que sigui acceptable. Per tant, hi ha una tentació molt gran d'aquestes persones que no ens agrada posar-los l'etiqueta d'alguna cosa dolenta, de què són una cosa dolenta des d'un punt de vista de la manera que nosaltres entenem les coses. I després veiem com també intervenen propaganda terrible basada en la història o en propaganda contra l'islam que afecta algunes persones musulmanes o jihadistes, per exemple, que fan coses dolentes i diuen això és l'islam. No, l'islam no és això, ni ho ha set sempre. Això no és veritat. Per tant, hi ha... es dona aquest cercle viciós terrible en el qual aquestes minories es veuen estigmatitzades. Els seus membres joves d'aquestes comunitats es veuen reclutats per jihadistes que els diuen, mira, us estan discriminant, no us volen. I hi ha aquest cercle viciós en el que marginem aquestes persones d'aquestes minories de la societat en general. I això és el que els americans han intentat no fer amb els irlandesos al segle XIX, però potser no ho van fer o no ho estan fent amb la població hispànica. I França potser és un cas colpidor. Potser perquè tenim relacions estretes amb França. Van tenir molt d'èxit entre les dues guerres mundials. Els francesos van integrar una gran quantitat d'immigrants de Polònia, de Portugal, d'Espanya, de Catalunya, per descomptat. No només gent famosa, italians també. Yves Montand, per exemple, era estranger. Per tant, van tenir un èxit molt gran a l'hora d'integrar aquestes persones que no venien, evidentment, del mateix país. Hi havia una diferència cultural. I podem comparar-ho amb el fracàs terrible amb els magribins i la seva integració. Aquí la relació es va veure contaminada pel colonialisme francès, la guerra d'Algèria, tots els assassinats comesos en ambdós costats. Molts dels musulmans que viuen a França són algerians, també de Tunísia i del Marroc. Per tant, de manera comprensible, la seva relació va començar d'una manera, amb un pes, amb una càrrega terrible en aquesta relació i que s'ha agreujat amb les polítiques actuals. Les polítiques, tant a França com al Quebec, recomanen el laïcisme, però s'encaminen cap a conseqüències cada vegada pitjors. I ho vam poder veure en el debat sobre la Carta de Valors i de la Laïcitat, Charte des Valeurs et la Laïcité, a Quebec, l'any passat, en el que els polítics van començar a dir que aquestes persones eren perilloses i el que va passar és que molts ciutadans normals i corrents, que estàvem enfadats pel que deien, van dir, nosaltres podem tenim ciutadans al Quebec que estan al carrer, que viuen al carrer, que potser no tenen el seu lloc aquí. El New York Times té un article avui sobre França amb el que parla d'aquest tema, amb casos i casos en què hi ha persones que ataquen els musulmans verbalment, més verbalment que no pas d'una altra manera en públic, i per tant hi ha el sentiment de que aquesta minoria no pertany al país. I és un perill que assetja les nostres societats. Per tant,
Si mirem enrere, podem veure quines són les arrels d'aquestes emocions que fan que les persones s'aferrin a la religió i que això limiti el laïcisme. I veiem que aquestes arrels van molt profundes i estan relacionades amb aquesta identitat col·lectiva. Aquest sentit d'identitat col·lectiva té a veure amb aquesta, amb la gent que arriba, que no els acabem d'entendre, no sabem on ens volen portar, i després això es racionalitza d'aquesta manera moralista, pensant que són una amenaça per les institucions. I podem veure que aquest antic tipus de laïcisme que exclou la religió atreu perquè deixa de banda parts de la realitat. No ens deixa veure que aquestes dones amb mocador, la majoria, estan molt compromeses amb la nostra manera de viure aquí. No són els nostres enemics. Algunes d'aquestes dones són molt feministes, no són les nostres enemigues. Quan vam fer la comissió, que s'ha esmentat en la presentació, els vàrem preguntar a les persones per què havien vingut a Quebec. I hi van sortir dues raons, principalment. Una, llibertat, liberté. Ens van dir que era un país on hi havia llibertat. I la segona raó era, per descomptat, que tenien una oportunitat que no tenien els seus països d'origen pels seus fills. Per tant, podem veure que aquestes persones estaven compromeses amb els valors fonamentals de la nostra societat. Només una petita minoria no ho estan. Per tant, el primer error terrible de les persones que tenen aquest punt de vista de condemnar aquestes persones com a persones perilloses és que no es basen en la realitat, en el que aquestes persones diuen. I el segon motiu és que no està basat en cap tipus de realitat, per exemple, dient que l'islam és una amenaça pel món en el que vivim. Per tant, això, tot això em porta a la idea o a la conclusió de que el tipus de definició de laïcisme que necessitem avui dia, més que mai, és el que se centra en com conviure en una societat diversa, en un món divers, i conviure de manera amistosa. I per poder-ho fer, hem de guanyar la batalla contra aquesta antiga, i ho dic perquè era important a França al segle XIX, a la República. Hem de guanyar aquesta batalla, hem de lluitar contra unes emocions molt esteses i també una racionalització d'aquestes emocions que no és justificable moltes vegades de pensar cap on anem. La racionalització que es fa és que nosaltres tenim dret a sentir-nos d'aquesta manera perquè aquestes persones estan amenaçant la nostra vida i això no ho podem permetre. I això no és només incorrecte, sinó que el que és terrible és que es podria convertir en cert. És el que les persones anomenen una profecia que s'autocompleix. És a dir, si hi ha suficient exclusió, ostracisme d'una minoria, aleshores s'obtenen reaccions per part de joves, de ràbia, de... A França hi ha aquest sentiment de que estan enfadats i rebutgen la societat francesa. En diuen que no se senten a casa, que no se'ls tracta bé. Per tant, aquesta separació que no existia abans, aquesta ruptura, pot convertir-se en una realitat. I caminarem cap a una divisió més gran a les nostres societats. Evidentment, això cada vegada s'ha complicat més arran del context geopolític en el que ens trobem.
Hi ha jihadisme al nostre món que va dirigit contra Occident, contra el que ells veuen com una presència global d'Occident. Però això vol dir o ens porta a sobrepassar aquesta visió errònia de la situació. Perquè, com he dit, podria convertir-se en el context geopolític aquest tipus d'error, aquest tipus d'estereotip enganyós, podria produir l'efecte contrari. Per tant, poden veure per què la filosofia aquí importa. Importa perquè, en primer lloc, hem de clarificar aquestes diferents polítiques, sobretot aquest tipus de laïcitat oberta al voltant d'aquests dos principis que he esmentat, la neutralitat de les institucions públiques i la llibertat de consciència, llibertat de pràctica de religiosa dels ciutadans i dels grups. Si clarifiquem aquests punts, tot i així, això no serà suficient. Necessitem aquesta clarificació conceptual, però no és suficient això. Hem d'arribar al nucli polític. Hem d'entendre, almenys això és el que jo penso, hem de veure el que està equivocat quan parlem de laïcisme és voler només controlar la religió. Per què és tan poderosa aquesta visió encara? En la Tercera República era important, però ho podem entendre, perquè es volia una hegemonia i hi havia tots uns moviments a França per restablir la monarquia catòlica. Per tant, en aquell moment tenia un sentit, era una amenaça real. Però ara, a les societats en les que vivim nosaltres, no hi ha cap religió, la catòlica, per descomptat que no, en aquesta societat, o a França, o a les societats europees, que pugui suposar una amenaça tan hegemònica. Per tant, estem lliurant les batalles d'ahir, però moltes vegades no es pot parar, perquè per combatre això penso que cal entendre molt bé què motiva la gent, què fa moure la gent. I el que motiva a la gent és realment aquest tipus de por cultural. Recomano un llibre, si no l'han llegit, escrit en francès, però segur que hi ha una traducció d'un sociòleg turc que ensenya a París, Nirufun Gurli. Es diu Musulman au quotidien, els musulmans a la vida de cada dia. I el que ha fet és una gran quantitat de treball antropològic, sociològic. Ha entrevistat persones, musulmans, no musulmanes, en diferents països europeus. I hi ha capítols dedicats a Espanya, també a la França, a Alemanya. I mostra, en el llibre, es poden veure les dues visions que no s'estan acostant per entendre'ns, sinó que hi ha musulmans que estan intentant fer incloure les pràctiques religioses a la seva vida en un nou context, en què imaginen, per exemple, menjar halal, les pregàries, però no volen destruir el context de les democràcies liberals a Europa, perquè aquest és un dels motius pels quals estan aquí. I, per altra banda, tenim aquesta reacció de por. Diuen la nostra identitat es veu amenaçada, la identitat francesa o l'espanyola es veu amenaçada. I
I ell no és només un sociòleg i un antropòleg, sinó que té una capacitat, l'autor, de fer que aquestes posicions que presenta el llibre siguin molt vives, i no tothom ho pot fer. No tothom té aquesta capacitat. I es pot veure, llegint el llibre, com aquestes dues reaccions emocionals no es troben i no hi ha una percepció real del que hi ha al cor de l'altre. Hi ha moments en què es pot veure, sí, aquestes persones sembla que estan començant a entendre el que passa amb els altres ciutadans, però hi ha moments de gran èxit, per exemple, Alemanya, Colònia, hi ha un moment intens, però en molts altres casos es pot veure que aquests dos grups es mantenen separats i que no es poden entendre de cap manera, que les persones natives tenen un sentit de la identitat i que els grups d'immigrants estan a l'altra banda. I el futur d'Europa, el futur de la democràcia, el futur de tots nosaltres dependrà una mica de com solucionem això. Per tant, necessitem distincions conceptuals, necessitem un sentit clar de la diferència també, però si volem millorar el món, si volem avançar, també necessitem aquest coneixement antropològic sobre com ajuntar persones i com poder-les allunyar d'aquestes posicions de rebuig que són tan perilloses per tots nosaltres. Moltes gràcies per la seva atenció. Professor Taylor, obrirem ara un torn de preguntes. Tenen vostès la paraula. Sisplau, aixequin la mà ben alt perquè els pugui veure. Si us sembla bé, recolliré dues, tres intervencions per tal de que després el nostre ponent tingui ocasió de respondre-les per separat o conjuntament, com ell cregui oportú. So is this okay if I pick up a few questions? Okay. Allà al darrere de tot, primer. Molt bé. Després, a l'altre cantó de la sala, sisplau. Endavant, endavant. Hi, dear professor. Thank you very much for your presentation. Gràcies, professor. Moltes gràcies per la seva presentació, en primer lloc. Tinc una pregunta. Estic aquí, en aquesta banda de la sala. No sé si em pot veure. Està molt fosca la sala, diu el professor. The other way, yeah. Sóc aquí. So yeah, I have just one question. Tinc només una pregunta. Potser coneix Rafael Luger. Hi ha una cita que m'agrada molt que diu que el laïcisme a França és com el castell de Versalles. Tots estem orgullosos d'ell, però el problema és que ja no hi viu ningú. I a partir d'aquesta cita, m'ha agradat la seva definició de laïcisme, el segon. Jo soc francès, per tant, conec la primera definició. El problema principal que tenim a França és que el debat públic avui dia estava tan ocupat per l'esquerra com la dreta, i la dreta els agrada el laïcisme perquè és una manera de mantenir les nostres tradicions i de marginar els àrabs, que sempre són diferents. I per altra banda, tenim els partits d'esquerra, incloent el Front de Gauche, que són més antireligió que qualsevol altres països partits. Són els que han fet avançar la llei contra el mocador a l'escola, el vel a l'escola, també hi ha altres prohibicions. Per tant, la meva pregunta en aquest context és: no hi ha cap força política o no hi ha cap força política que impulsi aquesta segona definició? Quina és la seva recomanació per promoure aquesta definició de laïcisme? I tinc una segona pregunta. Bé, potser la guardaré per més tard. Les preguntes són el més curtes possible, val? Per donar espai al major nombre de gent possible que vulgui preguntar.
Allà baix, sisplau. Gràcies. Yeah, thank you very much, Professor Taylor. Moltes gràcies, Professor Taylor, per la seva presentació. Jo hi ha una cosa que no estic completament d'acord amb el que ha dit al començament, i és que aquesta idea que les democràcies demanen una identitat forta, identitat política forta. Perquè si mirem el que passa al món avui dia, les democràcies tenen una identitat política més dèbil que els règims autoritaris. I jo penso, i no nego la importància de tots aquests problemes d'integrar tota aquesta diversitat religiosa, i tenim tots aquests problemes a les nostres democràcies, i estic d'acord amb vostè en què tenim aquests diferents enfocaments que ha esmentat en la seva presentació, però tots aquests problemes en les nostres democràcies són potser menys problemàtics que els problemes que trobem en els governs autoritaris, en el que les minories religioses són perseguides, assassinades. El grau de tolerància respecte a aquestes minories religioses és encara més baix en aquests règims autoritaris. Però amb el que no estava d'acord és amb aquest fet que les democràcies demanen una identitat política forta, perquè les democràcies tenen una identitat política més dèbil i funcionen bastant bé. Estic d'acord amb gran part del que ha dit, però la darrera frase d'aquesta, les democràcies funcionen bastant bé, no ho sé. Sí, té raó en què hi ha hagut un declivi en el sentit de la identitat comuna en les democràcies. I això no ha estat per casualitat o no ha anat acompanyat en els darrers 40 anys amb un augment de les desigualtats en les democràcies. Això potser s'ha vist sobretot als Estats Units, més que en alguns països europeus. Però als països europeus potser es veu ara. I penso que la diferència seria si pensem que la democràcia pot sobreviure aquestes desigualtats grans en el que moltes persones, no per motius culturals, sinó per altres motius, se'ls deixa al marge, que els seus interessos, les seves situacions no els preocupen als altres ciutadans, i això fa que les desigualtats a vegades augmentin, i això alhora cada vegada erosiona el sentit de la identitat comuna, i al final això potser no portarà al col·lapse de la societat, sinó de la societat democràtica. I quan vostè parlava sobre la manera en què les diferències religioses, què passen als règims autoritaris, no, és veritat, però a vegades el que vull dir és que aquest tipus d'exclusió, ja sigui socioeconòmica per les desigualtats o per motius religiosos, is something that our democracies, not only against the ethic of our democracies, but something that our democracies can't really, in the end, sustain. No poden mantenir. I wish I had an answer to that. O no poden donar-hi suport. There is a group of people. Hi ha un grup de persones a França representades per intel·lectuals, i també en el Partit Socialista francès, que no estan d'acord amb la visió que té els partits d'esquerres francesos. I el Partit Socialista. I algunes d'aquestes persones potser veuran tots els efectes acumulatius d'aquesta situació. Portar el hijab a escola potser no és una gran cosa per moltes persones, però és una violència simbòlica, ho perceben així. No sé quantes persones porten el burca, quantes dones. És una mena de violència simbòlica i que no es pot permetre a la República. I
will ja not spill over into really, really negative una part de tot això que es veu de manera molt negativa. A very short question. Una pregunta molt breu. How do you make it compatible? Com es pot fer compatible la democràcia i la llibertat amb l'apostasia? With apostasy, well, amb l'apostasia? Or should I be, yeah, I mean, the whole principle of el principi fonamental of our law and of our de les nostres democràcies i del nostre llei is no crime of apostasy. És que no hi ha crim d'apostasia. What I tried to explain in the big fat book. El que he intentat explicar en aquell llibre tan greixut que tenen aquí more broadly spread understanding és que the place of religion and spirituality la religió i l'espiritualitat a la nostra vida és una cosa decide to adhere to que té a veure amb els individus i la fe és una opció. Els sociòlegs alemanys han parlat d'això, la fe és una opció, és un dels coneixements fonamentals, dels principis de la nostra societat. No hi ha un delicte d'apostasia en la nostra societat. La societat no el reconeix. Thank you very much for your speech. Moltes gràcies per la seva presentació, m'ha agradat moltíssim. I la meva pregunta és breu. M'agradaria preguntar-li què pensa sobre la importància de les noves tecnologies within of the topic you just discussed. Amb el, en relació al tema que, sorry, que ha inequalities, you said, or no, sorry. Ha parlat de desigualtats? No, la importància de les noves tecnologies. Internet, xarxes socials. The role of generations i la funció de les generacions joves i les més grans. Potser és un problema el que has esmentat de les generacions més grans i de menys de les joves. Sí, a les nostres societats és més un problema de les generacions més grans. Però podem veure que les generacions joves, tot i així, sí, també a vegades s'hi sumen. La relació amb la tecnologia no és necessàriament una cosa determinant. Veiem que aquests nous mitjans socials són fantàstics per disseminar, per escampar. I també tenen una cosa negativa, i és que permeten que hi hagi enemistat de manera molt més fàcil que altres formes. Per tant, hi ha una bona experiència mirar certs blocs. Algú diu alguna cosa i després mires el bloc. I es poden dir coses terribles en aquests blocs. Coses d'odi, d'islamofòbia. I sense pagar-ne cap preu. Jefferson perquè abans hi havia algú que signava. Es poden dir coses de manera completament anònima. I una cosa és dir, jo aquí m'aixeco i aquí dic jo, aquesta és la meva visió, i tothom em mira a mi. I una altra cosa és tenir un mitjà en el que pots deixar anar el que vulguis. So there's a very, very worrying, per tant, hi ha una ambivalència preocupant entre les potencialitats i els problemes que contenen aquestes tecnologies. Professor Taylor, estic d'acord amb vostè d'abandonar el primer model de laïcisme, però potser el podríem oferir un model que vagi més enllà del segon que ha proposat, el que el professor Gorkin ha considerat que és el pas necessari cap a una societat més diversa des del punt de vista ètic. Potser la religió i el secularisme ja no són suficients aquesta
d'aquestes categories i potser hauríem de parlar amb la llibertat de consciència i també de tries ètiques i un model multiculturalista potser podria tenir en compte això. Em pregunto si vostè acceptaria això. No sé si l'he entès bé. Jo el que volia dir és que un model que tindria sentit en una societat com la que he descrit, en la que tenim, i és el que també he intentat descriure en el llibre i no estic fent aquí promoció del meu llibre, en el que hi ha una situació en el que el nombre i la varietat de religions, de posicions metafísiques, està augmentant constantment. Per tant, hi ha persones que treballen en combinacions de religions orientals, occidentals, persones que llegeixen a Nietzsche. Per tant, penso que hi ha unes raons molt profundes que no he pogut esmentar aquí que afecten la nostra societat i la nostra civilització. El principi de llibertat de consciència es pot aplicar en tot aquest univers d'opcions que es va estenent. Això és del que parla, d'augmentar aquest... Si, jo vull dir, si s'ha expandit prou i si no es podria crear una política de la diferència. Perquè si no, el que estava parlant d'integrar les persones no seria possible. És a dir, fer un pas més i fer que les manifestacions religioses i ètiques de tot tipus fossin possibles si afecten l'autonomia personal dels altres. Bé, in our report, l'informe que vàrem fer al Quebec de la comissió, sí, dèiem això. El principi de llibertat de consciència no és un principi de llibertat de consciència religiosa. I penso que aquesta és la direcció en la que es mou la legislació, la llei. Quan jo era jove, la Segona Guerra Mundial, jo era petit, no hi vaig participar, però recordo que en aquella època algunes persones van evitar fer el servei militar, però sempre s'havia de tenir alguna religió, per exemple, ser un quàquer. No sé a Espanya, però en molts dels nostres països, algú que té una posició pacifista, per exemple, o ateu o no, pot evitar fer el servei militar. Sí, al principi que és la sinceritat, perquè si descobreixen que la setmana passada no pensaves això, doncs no funciona, però la sinceritat és el principi principal. Però no es dona cap privilegi en el tradicional sens de religió. Religiously motivated per una objecció motivada per la religió. Anyway, you know, the Ronnie Dworkin's very interesting book, but I mean, it adds to the number of possible positions. Ja, això afegeix una posició més al que ha esmentat, però no canvia les normes sobre com hauríem de fer front a la situació i a totes aquestes posicions. Je peux poser la question en français? Oui, d'accord. Merci. Une question. Una pregunta. Parlem del laïcisme com una manera d'alliberar-se de la religió per fer una política més pura. Però no és veritat que la política és la que s'ha apropiat de la religió per exercir una influència més forta, ara que han canviat els valors contemporanis i penso en els valors del consumisme. Ara potser tenim més necessitat d'aquests valors religiosos i fer una política que s'adapti més al consumidor. Penso que hauria de contestar en anglès perquè la interpretació... Je peux répéter la question, si vous voulez.
No cal. Ma reflexió que... No, c'est pas ça, c'est la question de savoir si tout le monde a compris. Sí, el tema és si tothom ha pogut entendre la pregunta en francès. Oui, ok, so, yeah, no, I think... If I get the sense of your question, it doesn't si he entès bé la seva pregunta, no em sembla que les religions siguin una cosa del passat. El que tenim és un món en el que moltes persones tenen visions religioses, algunes tenen visions religioses fortes, altres antireligioses, i tenen diferents postures. Però el desenvolupament del món modern ha augmentat la diversitat sense reduir-ho desfent o marginant posicions històriques. So I don't think that per tant, no penso que el que està passant ara, els avenços d'ara, desafiïn el segon significat de laïcisme, que és del que està parlant, sinó que el que fan és reforçar-ne encara més la necessitat. Hola, bona tarda. Sí, jo li faré la pregunta en català, si no li sap greu. Sí. M'agradaria que m'expliqués la experiència. Bona tarda. M'agradaria que m'expliqués la experiència de participació política a Canadà de gent musulmana. No? Em consta que hi ha algun alcalde, hi ha hagut en campanya política doncs, alguna persona que potser ha estat dins d'una candidatura. In Calgary, yeah. But... Yes, no, I mean, it's... Sí, de fet, això va ser una cosa que ens va encoratjar. En el debat a Quebec, per exemple, teníem un problema de participació. És una minoria, però realment van assumir el seu paper com a ciutadans, i sí. A més, la gran part estan a Montreal, i van canviar, de fet, el vot a determinades circumscripcions, però sí. No, no és que diguessin... No, ens estan atacant, som una minoria. No, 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 van dir, som ciutadans i no assumirem aquest tipus d'atac i van mostrar davant dels mitjans de comunicació, van debatre i van organitzar-se. És una cosa que realment ens va encoratjar. A més, potser el fet és que la població musulmana del Quebec està més formada, més educada que el promig. Tenen el doble d'educació terciària, d'educació superior, en comparació de la resta de la població. I, com sabreu, a la majoria de les democràcies la gent s'afirma que els que estan més formats, més educats, voten més, participa més. I aquesta seria una característica ben clara en aquest debat. Com que no veig que hi hagi més mans aixecades, si et sembla, faré una pregunta jo mateixa. Reprenent una de les teves respostes anteriors sobre l'augment de les desigualtats que estem veient a gran part de les societats occidentals i també sobre aquests vincles que uneixen, perquè em dóna la impressió que un dels motius pels quals és tan difícil superar aquest model de control religiós, com a mínim a Europa, i que explicaria fins a cert punt el silenci relatiu de l'esquerra cap a polítiques com ara les que evitarien que les comunitats musulmanes, sobretot les dones, portessin el vel o el mocador o el burka, el que sigui, qualsevol signe que es pugui interpretar com que desafia el model de neutralitat, que en realitat no és tan neutral. Hi ha aquesta idea que David Gotker, el director de la revista Prospect, va
redactar, ara fa uns anys al Regne Unit, de fet fa ja 10 anys, i em sembla que ara ha publicat el llibre The British Dream, el somni britànic, sobre els fracassos de la immigració de postguerra al Regne Unit, on afirma que potser hi ha un cert element entre la diversitat i no la democràcia, però sí l'estat del benestar, i que hi ha un cert cost, i que si no es té una identitat política que es vagi amalgamant a partir d'uns valors culturals o identitaris, llavors potser s'acabarà tenint una democràcia com ara la dels Estats Units, però serà una democràcia sectària on els diversos grups no volen contribuir, no volen aportar el benestar dels altres. En la meva opinió, per a mi això és molt important a l'hora d'entendre per què a França, a Espanya i també fins i tot al Regne Unit s'ha descuidat, s'ha menystingut aquestes polítiques cada cop més islamofòbiques. I evidentment també és un discurs molt popular i que, en la meva opinió, no es pot veure en els resultats de les darreres eleccions a Gran Bretanya. La idea de que només es pot assolir un cert cupo d'immigració perquè si no els valors col·lectius de la comunitat s'acabarien enfonsant. I que es pot tenir una democràcia, però és una democràcia molt fina que està plegada de desigualtats simplement perquè hi ha col·lectius que no volen aportar el bé comú. Sens dubte, el que tenim és el ressentiment d'algunes persones que s'adreça a aquells que reben determinats tipus de prestacions socials, per exemple. I en el cas britànic, gran part del ressentiment ha anat no tant al col·lectiu pakistaní, que porta molt de temps allà, sinó que s'ha fet molta propaganda sobre els polonesos, els romanesos, i és una de les qüestions que es podrà plantejar, o que es plantejarà en el referèndum britànic, sobre si el Regne Unit, per exemple, queda fora de la normativa europea pel que fa a l'arribada de persones. I hi ha hagut, per exemple, molta població del sud-est asiàtic, també pakistanesa, i en aquest cas no reben més prestacions o tenen més drets que els altres. I un factor important, doncs, aquí és que fins a quin punt podem conservar un sentit de solidaritat quan precisament abans es basava en aquesta identitat originària de si som tots britànics o som tots francesos o el que sigui. Doncs la resposta és no ho sabem, però hem de ser testimonis de la batalla, és a dir, hem de ser capaços de recrear una sensació més àmplia de la identitat on, per exemple, la sensació d'algú que vingui de Polònia que necessiti ajut per trobar un lloc de treball no se'l considera com algú forani. Potser el laboratori més gran en aquest sentit seran els països escandinaus, perquè tenen un estat del benestar molt sòlid que porten molt de temps i que es basa també en la seva cultura amb una arrelada definició identitària. I, per exemple, també amb la religió, o pel fet de ser suec i noruec, etc. I que miren d'ampliar això, perquè estan acceptant a persones. Però la qüestió està per veure encara. De fet, a Suècia, per exemple, hi ha hagut en les darreres eleccions on partits tipus Le Pen han obtingut més vots. I d'altra banda, els partits més convencionals, per així dir-ho, estan mirant a l'hora de crear aquesta identitat escandinava, per així dir-ho. És a dir,
la manca de voluntat de fer això que s'ha pogut veure en els grans partits a França no ha tingut lloc allà. El cas anglès jo diria que està entremig. Sens dubte, el Partit Laborista s'ha mantingut ferm en aquesta creença i és cert el que dius, que hi ha un perill, perquè, i em sembla que estaríem d'acord, la solidaritat, que, o perquè hi hagi una bona solidaritat en l'estat del benestar, cal aquest sentit d'identitat comuna. I l'única manera com això es pot fer en una població és redefinir-la de tal manera que tothom pugui sentir que aquell que és allà és britànic, francès o el que sigui. Això és una altra manera de descriure també aquesta lluita, aquest conflicte entre les dues versions. Allà al darrere hi ha... Ah, perdó. Doncs aquí estàs allà al darrere. Gràcies. I ara recolliré tres preguntes perquè tenim uns 4 o 5 minuts. Per tant, i després el professor Taylor tancarà la sessió amb la seva resposta. Li volia preguntar sobre el cas de Charlie Hebdo. A partir de la neutralitat i de la llibertat de consciència, com encara els possibles excessos o l'exercir la llibertat de consciència? És a dir, com es limita aquesta llibertat a partir d'una cosa tan neutra com neutralitat? Parla del cas de Charlie Hebdo, no? Molt bé, agafem unes quantes preguntes. Sí, sí, perdona. Evening. Bona tarda. En primer lloc, volia dir que li agraeixo aquests comentaris tan encertats sobre les posicions conservadores que no són neutres, que de fet hi ha una certa islamofòbia amagada sota el nom de laïcisme. I el que volia és que potser, si bé és així, jo crec que el tipus de laïcisme que podríem oferir des d'una posició més d'esquerres, més multicultural, per així dir, també podria ser una mica restrictiu en tant que gran part de les creences religioses potser no són compatibles tant com són. Per exemple, si algú creu que la salvació només prové de Jesucrist, doncs és una prioritat, és fer determinades coses que no es comporten, faran que la persona no es comporti d'una manera habitual per Jesucrist, però podria ser molt moltes altres. És a dir, potser només determinades creences religioses molt moderades serien compatibles, per així dir-ho, amb aquest tipus de laïcisme més flexible. No sé si ens podria indicar què n'opina d'això. Molt bé, doncs, les dues darreres preguntes. El cas de Charlie Hebdo és molt difícil, és un fet horrorós el que va passar. Sota cap circumstància es pot veure com una justificació del fet religiós, horrorós. Si ens plantegem la pregunta, però sí, va ser una bona idea reproduir aquelles caricatures? Jo crec que no. Jo crec que evidentment que no hi ha d'haver una llei que ho prohibeixi, perquè la llibertat d'expressió ja està ben establerta jurídicament, però una democràcia que funcioni bé ha de disposar d'un codi informal en el que no vagis acumulant contra les minories relativament indefenses i que no ajudis a divulgar els estereotips que les menys tinguin. Per tant, està molt bé atacar el president de la República, el papa o qui sigui, això és fantàstic, però si ridiculitzes o ataques a les minories que ja estan molt discriminades, que se les té, se les desconsidera, és quan són estereotips que són els mateixos, que si són violents o el que sigui. Ara, el cas danès original, on la caricatura tenia aquell turbà al cap, amb una bomba, perdó, al cap, és una manera de difondre una certa islamofòbia. Per tant, hi ha d'haver un cert sentit dels límits de la decència
i com s'aplica l'arma de ridiculitzar els altres. I crec que els de Charlie Hebdo no ho tenien present o no els preocupava. I no em sembla una bona idea. No em sembla que és el que calgui fer en una democràcia. Però això no és una cosa que mai hagi de controlar l'Estat. Això és una cosa que s'hauria de controlar a partir d'una comprensió més general del que és el comportament cívic. I en aquest sentit sí que se'ls hi ha de reconèixer als britànics. A Gran Bretanya van dir que ningú publicaria. A França, Charlie Hebdo, no. Així que, d'una banda, aquesta acció violenta, sens dubte, s'ha de condemnar i s'han d'evitar i s'han de protegir a tots aquells afectats. Això d'una banda. Però d'altra banda ens hem de preguntar, això ho faríem nosaltres? No. Si tingués l'opció entre publicar-ho i no publicar-ho, jo no ho faria. Per què? Perquè hi ha la necessitat en una democràcia d'una certa dignitat en les nostres relacions, sobretot pel que fa a aquells a qui es discrimina, les minories indefenses. Postures moderades, com plantejava l'altra pregunta, això podria convertir-se en una tautologia. La tautologia, en aquest cas, seria que només les postures religioses es podrien combinar amb aquest tipus de societat liberal que no impliqués, per exemple, atacar els altres. No? Però aquest és el criteri del que és moderat, perquè hi ha moltes teologies que són molt marcades, molt estretes. Per exemple, només quedaran salvats aquells que reneixin dues vegades i acceptin a Jesucrist com el veritable salvador. Només se'n salvaran aquests. Bé, doncs conec molta gent, no amics més, però conec molta, molta gent als Estats Units que firmarien això mateix. Sí, però no. I sovint són ciutadans dels Estats Units que es comporten dins dels límits i amb el que el laïcisme allà comporta. Per tant, cal no anar massa ràpid a l'hora de pensar que ja sabem com és cadascuna de les teologies, perquè els éssers humans som molt més complexos que no simplement que com si ens marqués allò una determinada proposta que tinguem al cap. Doncs és el torn ara meu de concloure aquesta sessió. Els demano que tots junts li agraïm al professor Taylor no només una brillant conferència, sinó la seva generositat en la resposta a totes i cadascuna de les qüestions que li han plantejat. Vostès també molt amablement, gràcies per l'assistència i fins aviat.